Benvingudes a aquesta petita explicació, a aquest petit tutorial sobre com fer aules virtuals fent servir Jitsi. Com ja sabeu, Jitsi és una aplicació de videoconferències que s'ha fet molt popular perquè té una gran facilitat d'ús. És realment bastant senzill de fer servir. Senzillament compartint un enllaç amb el navegador, la gent pot accedir a una sala de videoconferències. Jitsi és una plataforma que està basat en software de codi obert, software lliure, i que està molt pensat en protegir la privacitat de les persones que s'estan connectant. No fa falta tenir un usuari per connectar-se, tot i que hi ha algunes petites avantatges que veurem al llarg d'aquesta petita sessió. Les connexions que realitzen a través de Jitsi són connexions encriptades, de manera que queda la informació protegida entre les diferents persones que estan connectant a aquesta sala. Vale? I té un element extra també, que Jitsi està basat en la tecnologia P2P, de manera que estem compartint la connexió de manera directa entre les diferents persones connectades. Vale? Això té avantatges i desavantatges, facilita molt el fet de no haver d'emmagatzemar la informació en un servidor propi, vale? Però la desavantatge que té, i és una de les limitacions que tenim amb Jitsi, és que depèn de les connexions domèstiques de les persones que s'estan connectant, que no sempre són potents. Aleshores, Jitsi, la tecnologia permetria fer connexions massives de més de 50 persones, però és la nostra limitació, la nostra DSL, la que ens està limitant, que no és aconsellable fer unes connexions massives, unes 20 persones, 30 ja són massa, unes 20 persones pot suportar una connexió, les nostres connexions. De tota manera, també tingueu present que per dinamitzar una aula virtual, més de 20 persones també pot ser molt complicat, amb la qual cosa posar-nos una limitació tant tècnica com per metodològica de 20 persones està bé. Aleshores, en aquest tutorial explicarem com els quatre conceptes, quatre ajudes que ens aniran ajudant al moment de dinamitzar una sessió. Val? Primer, el que hem de fer és la part prèvia, no? Al moment de preparar la sessió, què és el que hem de fer nosaltres? Doncs assegurar-nos que tenim una bona connexió. Val? Que estem tenint una bona connexió. És aconsellable que el nostre ordinador, per assegurar-nos que això no passi, estigui connectat amb cable, no fem servir la wifi domèstica, que és més inestable. Aleshores, tenim una bona connexió, és la primera cosa que hem de comprovar. La segona cosa que hem de comprovar és que se'ns senti i se'ns vegi bé. Val? Hem de tenir un bon micròfon, bona webcam potser tampoc és tan important, perquè ja veureu després que també la qualitat de la imatge es redueix moltíssim les connexions que tenim nosaltres, però sí que també és important és tenir un espai tancat on no passin persones endarrere, que alterin el que seria la sessió que estem dinamitzant. Dintre dels nostres límits, sabem que les nostres circumstàncies són les que són, podem fer el que puguem. Hem de preparar això, la nostra connexió, la nostra càmera, el nostre espai i altres coses que hem de preparar, ja més de software o de preparació del programa. Moltes vegades us heu fixat potser que algunes de vegades les connexions no es fan a través de la webcam, sinó senzillament tanquem la webcam i compartim una petita icona. No, això es pot quedar com molt bé per ficar aquí el que seria la nostra el logotip del nostre punt o de la nostra entitat. Val? De fet, si veureu que si jo tanco la càmera, m'apareixerà aquesta icona, que és la meva fotografia, com a imatge de la meva connexió. Per fer això, el que heu de tenir preparat és un correu electrònic vinculat a una compte de Gravatar. Val? En tot cas, ja us explicarem, ja ho podeu mirar com fer això. Aleshores, una altra cosa que també hauríem de tenir present abans de, o preparar abans de la sessió, el previ, és pensar quina adreça farem servir per connectar-nos i si volem fer servir contrasenya o no. Aleshores, l'adreça serà el nom del servidor que estem fent servir, meet.jit.si, i la paraula que posarem després. En aquest cas he ficat l'adreça aula virtual amb Jitsi, però podem posar la que s'adequi més al nostre cas. És important no fer servir un adreç, un nom massa genèric, perquè per evitar que persones que no tenen a veure amb la nostra formació s'hi connectin per casualitat,
però tampoc no massa complicat perquè la gent pugui entrar fàcilment. No? Llavors busquem un punt intermig, no molt genèric, però tampoc no molt complicat, i pensem si volem protegir la sessió amb una contrasenya. Val? Si ho pensem, si ho preveiem que farem això, doncs l'ideal serà, doncs, en el moment en què convoquem a les persones en aquesta aula, enviar un correu electrònic amb l'adreça que hem escollit i la contrasenya que farem, que posarem. Val? Això són els punts previs. En el moment de començar la sessió, el que hem de fer és preparar l'aula abans de que vinguin les persones. És important això fer-ho amb temps, perquè si m'ha enviat aquell enllaç amb antelació, hem de pensar que nosaltres hauríem de ser les primeres persones a entrar en aquest enllaç, perquè això ens permetrà fer de moderadores d'aquest espai. Aleshores, entrem amb temps amb antelació, una horeta, mitja horeta abans, entrem a la nostra aula i si hem decidit posar contrasenya, és el moment de fer-ho. Al moment en què entrem se'ns dispara aquesta finestra d'informació que sempre podem activar o desactivar clicant en la I que trobeu a baix a l'esquerra, a baix a la dreta, perdó. Aquí podem posar la contrasenya que haguem escollit. I ja està. Fent així, les persones que es connectin necessitaran posar la contrasenya que els hem passat per connectar-se a la nostra sessió. Val? Altres coses que hem de fer per preparar l'aula. Per evitar que la gent es vagi connectant i comenci a haver-hi soroll de fons, comencin a haver-hi càmeres gravant gent que encara està preparant, que pot passar amunt i avall amb el cafè, un bon consell és silenciar totes les persones que es connecten per defecte. Aleshores, això com ho podem fer? Fixeu-vos, aquí en els tres botons que hi apareixen a la dreta de tot, aquí, clicareu i veureu que tenim diverses opcions, no? que anirem repassant al llarg d'aquesta sessió. Una de les opcions que posa és settings. Si repasseu les settings, aquí podem tocar diverses coses. Des de quin dispositiu estem fent servir per connectar-nos. Podríem canviar el micro, podríem canviar la càmera, si tinguéssim una segona webcam o coses així. Però el que ens interessa ara, el que us estava comentant, a la pestanya More, més, podem canviar bé l'idioma que està a la interfàs del Jitsi o fer això que us estava comentant, silenciar tothom que es va connectant. De manera que no acabarem sentint converses privades per defecte o també silenciar, amagar la càmera, no? Perquè la gent quan es connecti no se li connecti automàticament la càmera. Podria ser que la càmera, però apareixerà bloquejada, de manera que també evitarà menys soroll. Guardem aquesta configuració. Una altra configuració que també podríem fer, que és, també és en aquest espai, és allò que us comentava si volem posar aquesta imatge del gravatar. No? Un consell és posar-nos el nostre nom, aquí a les settings mateix, en la pestanya de profile, podem posar el nom que volem que es mostri a pantalla, Núria o oficina tècnica o el que vulguéssim, i aquí haurem de vincular un correu electrònic que estigui donat d'alta a les comptes de gravatar amb alguna imatge. No? D'aquesta manera apareixerà aquesta icona que al centre de la pantalla quan tanquem la nostra webcam. Val? Això serien com les diferents passes prèvies abans de començar la sessió. Aleshores, hem preparat l'aula i ara anirem esperant a que les persones es connectin. Val? Posem el cas que ja s'han connectat totes les persones i ja podem començar la sessió. Una bona pràctica és començar la nostra classe recordant que és un format estrany, que segurament moltes de nosaltres no estem habituades a treballar en aquest espai, amb la qual cosa és una bona praxis en si recordar pautes de comportament. Una és recordar-los que totes han iniciat la sessió amb la càmera oculta i el micro apagat, amb la qual cosa, si volen parlar, hauran d'activar el micròfon. Per molt que ens sembli molt obvi, és important recordar-los que per activar el micròfon han de
clicar el botó que trobaran, el botó que té un símbol de micròfon que trobaran a sota de la pantalleta. Val? El mateix amb la càmera, que si volen activar la càmera han de fer servir aquest altre botó amb un símbol de càmera que troben al centre de la connexió. Val? També comentar que si volen parlar, com que costa molt de seguir una sessió amb aquest format, l'àudio no sempre és bo, haurien d'aixecar la mà abans de parlar. I la manera d'aixecar la mà abans de parlar és fent servir el símbol de la mà aixecada que trobaran a l'esquerra de les seves pantalles. Val? Aquest símbol que té la mà servirà per aixecar una mà, que se'n posa aquí el símbol que he aixecat la mà que vull parlar, i així el moderador et podrà donar pas i la resta de persones et podran escoltar sense que es trepitgin. Val? Recordem aquestes bones pràctiques d'aixecar la mà, si obrir el micròfon només per parlar, però igualment es pot passar que durant la sessió hi hagi persones que no tanquin el micròfon un cop hagin acabat de parlar, que el deixin obert i que se senti soroll de fons, que hi hagi bucle. Aleshores, com a moderadora de la sessió, jo el que puc fer és silenciar aquesta persona que està generant soroll. I com ho faig? Clicant els tres botonets que veig damunt de la seva pantalla. Aquests tres botonets d'aquí. A mi m'és molt més còmode aquesta visualització. És possible que inicieu el Jitsi i ho vegueu d'aquesta manera, amb una imatge molt gran de la persona que s'ha connectat i vosaltres a dalt a l'esquerra. A mi m'és més còmode canviar la visualització i veure els quadrats iguals. No? D'aquesta manera veig millor qui està parlant, qui està demanant la mà, etc. Tinc com una mirada més global de la nostra aula. Aleshores, si jo ara vull silenciar aquesta persona que està parlant i fa soroll, clicant aquests tres botons d'aquí, podré clicar l'opció de mutejar, que és la primera. Ara no ho puc fer perquè ja està silenciada. I el que també puc fer és, si tinc una aula amb 20 persones, un està parlant i hi ha altres que estan fent soroll i no sé qui són, és clicar aquesta segona opció. És, vull que parli al Marc, però vull silenciar la resta de l'aula. Clico el botó de silencia, muteja, a la resta de persones. Val? Fixeu-vos que també tinc l'opció de fer fora. Kick-out vol dir fer fora. Vol dir que si això ho podem fer servir per una persona que està realment molestant a la resta de companyes o una persona que s'ha connectat per casualitat, perquè hem ficat un nom molt genèric i s'ha connectat per casualitat a la nostra aula. Val? Aleshores, podem expulsar-la a través d'això. I és tan senzill com així i confirmem que volem fer fora aquest participant. Val. Jo ara continuaré sense participants perquè segurament em veureu i m'escoltareu millor. Val? Però ara imaginem-nos que estem continuant la sessió i jo ara vull continuar pues, explicant la temàtica que jo volia explicar. Segurament voldré fer servir una presentació o algun material de suport. Si vull fer servir una presentació, tinc una opció de compartir l'escriptori amb els participants. Quan jo comparteixo l'escriptori, el que haig de fer és, fixeu-vos que aquí a baix, a l'esquerra, tinc un botonet amb un símbol d'un escriptori. Si jo clico aquí, compartiré l'escriptori. Em surt aquest diàleg que em demana escollir què vull escollir, no? Què vull compartir. Segurament podré escollir tot l'escriptori amb moltes més finestres o puc escollir senzillament una de les finestres que jo vull compartir. Val? En aquest cas doncs, compartiré aquest guió de la formació i veureu que ara la meva pantalla s'ha convertit en aquest altre escriptori, en aquesta altra finestra que he compartit. Segurament si jo ara faig la presentació aquí potser pot quedar una mica fred perquè sí que se sent la meva veu però no es veu res més. Si jo clico en el meu Jitsi, clico un altre cop damunt del botó de càmera, se'm posarà damunt de l'escriptori que estic compartint, de la finestra d'escriptori que estic compartint, una captura petitoneta de la meva webcam. Així queda com més humà tot això. Val? Una de les coses que puc fer això és compartir l'escriptori i en el moment en què decideixi que ja he acabat la meva presentació, torno a clicar el mateix botó que he fet servir per compartir l'escriptori, aquest d'aquí, i torno a la visualització normal. Altres coses que puc fer, compartir un vídeo de YouTube perquè tots el puguem veure al mateix moment i poder comentar coses que estaran passant.
Com ho faig això? En aquest cas me'n vaig en els tres botonets de baix a la dreta, on tinc el menú amb diferents opcions, i hi ha una opció que posa compartir un vídeo a YouTube, share a YouTube vídeo. Val? Aquí haig de posar la URL d'un vídeo que jo vulgui veure i comparteixo. Això em crea una nova connexió dintre del Jitsi. Val? Tinc una nova finestreta amb aquest vídeo que estem compartint. Automàticament, quan es posa un vídeo a YouTube, dintre del Jitsi, es silencia tothom de l'aula. Amb la qual cosa, jo ara mateix, si estiguéssim connectats via Jitsi, estaria completament silenciada. Val? Això es fa perquè tothom pugui escoltar el vídeo amb qualitat. Val? En el moment en què ja hem acabat el vídeo o en el que volem parar-lo, tornem en els tres botonets i tornem a clicar el mateix botó de parar la transmissió de YouTube. Val? Senzillament traiem la camareta del YouTube del nostre vídeo. Val? Altres coses que ens permet el Jitsi és o bé enregistrar la sessió a través amb una opció que tenim en aquest menú. Aquest enregistrament necessites tenir una compte de Dropbox sincronitzada amb el Jitsi per poder-te fer aquest enregistrament. Val? No ho tenim configurat i no ho estem fent així nosaltres. Altres coses que podem fer també és, de la mateixa manera que hem pogut desar aquest enregistrament, compartir el que estem fent com un stream, com un live stream, com un directe de YouTube. Val? Senzillament el que hem de fer és configurar YouTube per tenir l'API, la clau per compartir el vídeo, i l'haurem de posar en aquesta finestreta. No, tampoc no ho tenim configurat ara. Val? També una bona idea que ens podrà ajudar al llarg de dinamitzar una sessió, una bona idea és tenir una segona persona que ens ajudi a aquesta dinamització. Nosaltres estem fent la classe, estem donant el contingut, però tenir una persona que estigui pendent de si hi ha mans aixecades, si hi ha gent que està comentant coses a través del xat, ens ajudarà moltíssim. Aleshores, aquesta segona persona ens pot acabar d'ajudar a aquesta bona dinamització. Per acabar, tal com fem amb les sessions presencials, també és una bona idea finalitzar la sessió amb una ronda de tancament i valoració per veure com ha anat la sessió, i també és un bon moment en aquest de tornar a demanar que s'obrin les càmeres per veure com estan les persones i que ens ajudi a veure ben bé la seva valoració, com és també amb la seva cara. Bueno, espero que us hagin servit aquestes quatre idees que ajuden a la dinamització d'una aula virtual amb Jitsi. Qualsevol cosa, dubte, feu-nos-ho arribar a través del xat i respondrem en seguida. Moltes gràcies. Se'm penjava. Vale, sento el format així en modo salvar crios, no, diguéssim, però la idea principal que volia fer en aquest vídeo és anar repassant com les coses bàsiques que hem de tenir present quan preparem una aula amb Jitsi. Crec que és més temes, més metodològics, que no pas temes d'eina, perquè realment el tema és, l'eina és molt senzilla i molt intuïtiva, crec jo. Aleshores, crec que a nivell complex, a nivell de dificultat tècnica, no en té pas per mi ninguna, però a nivell de metodologia doncs és tenir present aquestes cosetes. Carinyo. Doncs que et pot entrar un crio a mitja sala i aquestes coses. Bé, tenim un invitat. Sí. O invitada. No, però, bueno, en compte amb els drets de la imatge, Núria. Jo sóc molt... De fet, si em seguiu a les xarxes socials, veureu que jo el crio mai l'incendio, mai poso fotos d'ell, perquè per no m'agrada. Per això et dic que això s'està gravant, llavors... Ja. No. Però s'ha vist el cap només, oi que sí? No s'ha vist. No, no s'ha vist. No s'ha vist res. Perfecte, perfecte.
Dulce, no tienes el micro. Sí, gracias. No me sale el boca. Sí. Vale. No sé, bueno, una sí, digues. Bueno, he vist així el vídeo ràpid, que també ja el mirarem més amb calma. El que també, clar, jo utilitzo, sobretot això l'utilitzo amb el telèfon, perquè, mira, perquè va, té ja càmera, micro, ho té tot. I, clar, tot, aquestes opcions no les té. La versió d'Android és més reduïda. El de, bueno, ni emissions, ni la configuració aquesta que... Però, bueno, per fer així vídeo ràpid, sí, però potser després s'ha d'utilitzar un portàtil per la versió web. Sí. No tens micro? Completament d'acord. Sí. És que no sentia, Núria. Sí, sí. Ah, perdona. És que intento que no distorbi molt alt. Evidentment, no, si has de preparar una aula, has de fer una sessió, fes-ho des d'ordinador, fes-ho des de una connexió bona tirant cable, perquè si confiem en les dades o confiem en la wifi, a mi no em dona bons resultats. Aleshores, sí, jo crec que la limitació de l'aplicació mòbil és aquesta. No, sí, però es veu, bueno, no està, es veu bé, també. O sigui, bueno, no sé. Tot és més petit també, però que té menys opcions, però no sé, per un grup que és una mica de xerrar, d'explicar coses i tal, potser sí. Clar, compartir pantalla, tot això ja no està. Però bueno, saber que hi ha les dues opcions. Correcte. Sí, jo crec que amb grups petits sí que pots treballar des del mòbil, amb una aula això de 20 persones, 25, si has de dinamitzar, moderar les preguntes, silenciar la gent, és molt complicat. Aleshores... Sí. Ui, hem perdut sí. El... Disculpeu que tinc el crio aquí que m'està donant... M'està donant cops amb l'ordinador i m'està mutejant sense... No passa res. Vale, i què més? Vale, pues no sé. Si yo como no tengo webcam en el ordenador, pues no sé, con las pocas configuraciones que hay en el móvil. Cambiar el idioma. ¿Qué más hay? A ver. Mosaico. Sí, lo de mosaico, alzar la mano, alternar la cámara y... Dulce, no creo que podrías hacer también. Uy, sí. Que sento per dos vegades. Sí. Sí, silenciar. Volia comentar una cosa, puc? Sí, sí. Ah, no, perdó. Sí? Sí. Mireu, tal com ho comenta la Núria, una cosa és la connexió que tenim nosaltres com persones que impartim classes al nostre domicili, no? Una altra és la que té les persones que arriben a aquesta formació. Que, clar, clar. És a dir, aquí ens hem muntat que ara tot es fa telemàticament, però no comptem amb que, depenent del perfil de les persones, això no és possible, no és viable. Val? Llavors, no, només ho comento per tenir en compte aquesta situació, no? Jo sí ho he aconseguit amb diverses usuàries, no? I la majoria d'aquestes persones ho estan fent amb el mòbil. Clar, jo pregunto, però no tens ordinador? Perquè l'ordinador ho veuràs millor. Pots fer el tema de la vista mosaico i d'aquesta manera pots veure totes les persones i tal. Però no tothom té ordinador a casa.
i les connexions pues, deixen molt que desitjar, no? Era només comentar això. Completament d'acord. Amb el telèfon i, clar, són grups de màxim 8, però ja veure's les cares i parlar i tal es fa molta il·lusió i amb el telèfon de cadascú ha funcionat, eh? Sí, es pot posar Mosaico. Mosaico es pot amb el mòbil. Que sí, ponerlo en Mosaico se puede sí. Con el mòbil. Lo que no se puede es ya lo de hacer de administrador y silenciar a los que sus micros, eso no. Pero bueno. Poner en Mosaico sí. Sí, y alguna cosa más. Crec que el comentari potser et fer si no tens una... No, però el portàtil ja l'ha iniciat gravació, amb el telèfon, que potser grava tot amb el mateix telèfon. Sí, una cosa que pots fer també és tenir el telèfon per fer-lo servir de webcam, tenir-lo... i després controlar l'aula amb un... Sí. O és el que estàs fent ara, sí. No? Ara l'he pagat perquè si no es duplicava, però sí que silenciant aquí i fent els settings d'aquí sí que funcionava perquè... Perdó. És una mica follon, però bueno. No, sí, jo tinc aquí, tinc dos usuaris ara, un a l'ordinador i l'altre al telèfon i es pot combinar. Aviam. Pero no subas el volumen de los dos que se acopla. Vale, vale, sí, sí, eso estoy haciendo. Mira. Así. Y ahora sí, aquí puedo decir, a ver, Alex, expulsado. Sí. No, hombre, no. Te he silenciado. Tengo dos, ¿eh? Tengo dos, me quedo con el otro. Ah. Es que el otro es para... El otro lo estoy usando para grabar la pantalla en el ordenador. Vale. Y hablo en el teléfono. Para como prueba. Oye, ¿los demás han ido o qué? No, estamos por aquí. A mi el que em sorprèn és això de que qualsevol pugui expulsar a qualsevol. És possible, això? Jo pensava que seria només l'administrador o el que ha creat la sala, però veig que tothom ens pugui expulsar. Jo puc expulsar el meu prim o l'Abel, si vull. Qualsevol. Hazlo como prueba. En les versions antigues de Jitsi era funcionar com tu dius, Antonio. Hi havia una persona que era la moderadora de la sala. En la nova, que és la que estem fent servir ara, no. Això és molt més democràtic, diguéssim. Sí, sí. Perdoneu, tenim fons musical, no? Sí. No sé què està posant. Jo. Jo no. La Yolanda, qui va ser? La Yolanda. Escoltar-la. Molt bé, molt bé. Sí, això està molt bé. I, bueno, està molt bé. No és que estigui molt bé perquè algú tocant sense voler pot excluir algú. El que sí està superbé és que puguis silenciar tu als micros, això sí està molt bé perquè de vegades dius és allà, abajo, a mano izquierda, dale, no sé què. No s'aclaren i tu li pots fer que no soni, no? O sigui, silenciar el micro, això està bé. I el tema de... El que no sé que si pots és tornar-li a activar, crec que no, no? Sí, té un missatge raro. No, tornar a activar no. Val, no. I que de fet a nivell de privacitat ha de ser així, vull dir, tu no pots activar el micro en una càmera, en una casa ajena, diguéssim. No pots silenciar-lo perquè no et trolegin la sessió, perquè poder-la, però clar, no pots obrir el micro. Aviam què està fent l'altra persona, saps? Pots, no... També he trobat bé aquest tema. No ho faci tothom per això, perquè de vegades s'equivoquen i ho fan, però sí de que tu puguis... Quan veus una persona, una persona que està allà, que no saps qui és, perquè de vegades pot ser que algú es fiqui i, a veure, no saps, no? Si no ho tens controlat, ho pots expulsar. Això sí ho pots fer, no? Això és el que anava a dir jo ara, Yolanda, que jo m'he trobat més d'una vegada amb videoconferències privades que de cop i volta s'hi afegeix gent. Sí. Això també és important, lo de, si vosaltres voleu fer algun tipus de formació, que hi poseu una clau. Perquè, clar, de sobte
veus a gent estranya que dius, home, jo tu no t'acabo de conèixer, què fas aquí? I resulta que s'han equivocat de sala. Sí, ¿saps? Jo comento perquè a mi em va passar. O sigui, jo provant el tema del gipsi, jo vaig entrar, vaig posar, no sé si va ser taller foto o no sé què, per provar noms i coses, i vaig entrar en una classe que ja estava fent i em van fer fora, de moment. O sigui que, bueno, que això... Quina orgia, tot això. Igualment, si poses un nom prou complicat i d'allò ja està, no? Jo poso Punòmnia / Ui, et sorprendria. Però... I llavors putelles als teus usuaris. El Manel vol parlar, és l'únic que ha pujat la mà així, eh? Manel! Ah, hola, sí? Família. On està el Manel? No el tinc. Sí, és l'únic que fa servir la mà. Sí, jo també abans. Jo també abans. Però, és que si no, això és un, sí, una bogeria. Dulce, la mà la tens? Dulce, la mà... No, això ho sé. Ah, és que no veig el Manel, no veig el Manel a l'ordinador. El veig només aquí al mòbil. No entenc per què. A veure si em podeu veure ara. A veure... Us volia... És que tinc classe ara amb les entitats d'allà del territori i m'hauré de marxar, però volia dir que... Bueno, primer volia donar-li les gràcies a la Núria encara que ha sigut una mica el del vídeo i tal, és normal per la connexió, perquè a vegades passa això. L'altre dia li va passar a la Lídia i, com deia l'Antònia, si li passa a la Lídia, li pot passar a qualsevol, a la Lídia de Torrelles, la veritat. És una crack. Però vull dir que això és una cosa normal. I que al final el Jitsi funciona molt bé en grups petits, és veritat. En grups més grans és una mica rotllo, eh? A partir de 20, 20 i pico ja comença a fallar i si tothom no baixa els micros i baixa les càmeres es fa molt complicat treballar amb tothom i a part del xivarri la connexió es penja molt i és molt complicat. Llavors jo, en grups petits, jo què sé, fins a 10 és recomanable. Més de 10, 15 és complicat. Jo a vegades treballo millor en Hangouts i directament amb el canal de YouTube, com fa l'Antònia a vegades també. És més senzill i també el feedback del chat és més fàcil també a vegades. Si ho vols fer en directe i que ho vegi tothom, eh? També pots fer una per canal privat de YouTube i també donar-li la clau o donar-li l'enllaç a la gent i que entri directament i que sigui una sessió privada, però està prou bé i al final és una eina més per treballar i per tenir en compte a l'hora de fer-la servir, si voleu. Pues res, això, que moltes gràcies a tots i a totes i jo estaré el primer allà aquesta tarda amb l'Antonio a tope allà amb la gamificació, que m'agrada molt i és molt xulo el taller. Segur que ho fan genial. Una abraçada a tothom i gràcies. Adéu, guapos. Adéu, Manel. Gràcies, Manel. També estava buscant una cosa, que ara mateix no la trobo, perquè mentre ho estàveu comentant, és un fork de Jitsi que és simplificat, que està pensat per fer-lo servir per persones grans. És format aplicació mòbil i és com muy de botones. Llavors, també pot ser interessant, si veieu que en alguns grups que tenim a l'Òmnia no arriben a fer servir un Jitsi perquè costa entendre certes coses, podeu donar-hi un cop d'ull aquest fork de Jitsi. Està basat al mateix codi i en principi funciona de la mateixa manera, però està la interfaç molt simplificada. Pot ser una opció. Ara estava buscant l'enllaç per compartir-vos-ho i quan el trobi us l'enganxo en el chat. D'acord? Ah, i igualment també penso una cosa, que de fet tenim una tipologia d'activitats dintre de la xarxa Òmnia que tampoc no estem acostumats a fer activitats amb 20 persones. Vull dir, normalment els nostres grups ja són reduïts per lo que és un Òmnia, amb la qual de fet una sala de Jitsi s'adequa, no, en el format que tenim nosaltres. No farem en una sala d'Òmnia, no acostumes a posar 20 persones perquè tampoc tenim 20 ordinadors. Doncs aquí una miqueta mantenim la tipologia de grup. Doncs jo us volia comentar la moguda que tenim per aquesta tarda, perquè té relació amb això que estem parlant. Mireu, jo m'estreno aquesta tarda com a realitzador múltiple. He fet moltes retransmissions de jo cap a la gent i prou, no? Però aquesta tarda volia fer-la amb l'Ivan i amb la Lídia.
I llavors he mirat de fer el que van fer els Blue Brothers, no? I el que fa la Lídia, això tan xulo amb l'OBS i tal, i no me'n surto. És un cacau perquè s'han de fer servir moltes eines, moltes pantalles alhora, i al final tinc un batiburillo que no m'atreveixo. L'agafo una miqueta, però no m'atreveixo a fer-lo perquè s'ha de fer servir mòbil, pantalles dels dos, de les tres persones que estiguem. Bueno, és un cacau. Llavors jo li vaig comentar a la Lídia justament, els dies, escoltant, però això es pot fer per Jitsi i captar-lo des de l'OBS i transmetre-lo al YouTube. Clar, amb això que estem parlant avui, a mi se m'obren les possibilitats que estem dient. Justament nosaltres podem fer una xerrada, una ponència i emetre-la directament al YouTube perquè quedi gravada. Clar, això que està dient el Manel, per altra banda, va en contra del que acabo de dir, perquè clar, si jo, per exemple, us convoco aquesta tarda directament a una sala de Jitsi i resulta que estan tots els dinamitzadors de la xarxa Òmnia, potser petarà. M'estic rumiant si fer-ho així i dir a tothom que baixi els micròfons i tregui les càmeres perquè no peti i alhora anar transmetent al YouTube o convidar-vos al YouTube i quedar jo només amb la Lídia i l'Ivan al Jitsi i que vosaltres el veieu al YouTube. No sé si em seguiu la idea. És a dir, són situacions diferents, però no sé quina és la més adequada i simple, que també és important, perquè, clar, jo la complicació que em donava l'OBS, que aquesta gent ho sap servir molt, però a mi se m'acabava la cosa, ostres, si al final es tracta de compartir continguts amb la gent, amb això es pot fer perfectament. Depèn. No és tan virguero, no queda tan guapo, però al final l'Ivan podrà fer la seva, la Lídia podrà fer la seva i jo podré fer la meva i vosaltres el podeu veure igual. El tema... Què n'opineu? Opinions? Ai, en què diu la Lídia? Es modera amb la mà o no? No porto mitja hora intentant parlar i crec que no estic moderant, no? Se t'ha escapat el gato, Lídia. El gat s'ha escapat. Per la finestra. No és un gat, és un gos. Sembla un gat, però no és un gat, sisplau. Jo volia dir una cosa per el que ha dit l'Antonio. Sí que és veritat que es pot emetre en directe a través del Jitsi, però hem de tenir present una cosa, i és els drets d'imatge de les persones que surten al Jitsi, perquè al final és una videoconferència. Llavors, es fa servir l'OBS perquè, bueno, almenys sota la meva opinió personal i sota el que jo estic fent, jo faig servir l'OBS perquè tinc molt més control de què és el que es mostra a nivell final, a l'usuari final de YouTube, que no el que seria el Jitsi, perquè tu aquí, si obres i tanques càmera, és culpa vostra, però al final qui emet en directe sóc jo. Llavors, si tu no vols sortir amb càmera al YouTube, a un vídeo al YouTube, aquí podria haver el problema. Per això jo, el d'aquesta tarda, Antonio, ho veig més com a nosaltres tres, que nosaltres tres donem permís per sortir amb càmera i després, si voleu, convidar la gent a través del YouTube a que entrin amb les conseqüències de que si se deixa la càmera oberta sortiran en un vídeo al YouTube de Forever and Ever. Perquè, clar, això és... Correcte. Ja m'has acabat de convèncer, és a dir, no havia tingut en compte el tema dels drets d'imatge, i és veritat, estem fent una retransmissió via YouTube i no li estem demanant permís a ningú. O sigui que tornem a la idea inicial que t'havia transmès. Estem barallant la Lídia i jo en directe, Estem rumiant a veure com fer-ho en directe, però ja va bé. Tingueu present que això està gravat, que s'està matant en YouTube, en directe. El que jo, a mi m'ha passat és que, clar, jo ara tinc el format que els dilluns a la tarda faig un taller obert per tots els usuaris de l'Òmnia, independentment dels grups. I m'estan demanant els usuaris si es poden gravar les sessions de Jitsi. Llavors jo els estic dient que no les podem gravar, és que ni les gravo per passar-les a ells, perquè aquest vídeo pot córrer. Llavors jo, sobretot, des que hem començat amb la part en línia, faig la part no pública, o sigui, més oberta a tothom, que només m'exposo jo amb el YouTube i després amb els tallers, si volen repassar o refer, jo faig més a títol individual amb ells. O sigui, avui, per exemple, he tornat a fer el vídeo de tallers amb el grup de 5 d'informàtica d'avui. Llavors, més que res pel que jo m'estic trobant i que potser us pot ajudar a l'hora de plantejar aquestes eines i aquesta manera de fer-ho servir. I ja està, no volia dir res més. Volia... Sí, val. Mireu, jo el que faig és, de cada sessió que faig de Jitsi, el que sí faig és una fotografia amb les persones. Més que res, perquè a mi em serveix per veure després i dir aquesta, qui va venir aquest dia, no? Per si no em dona temps a posar-lo a l'intranet en aquest moment.
però de les gravacions que he fet, les persones que estan, jo les he avisat que es gravava i a més aquestes persones ja havien signat la fitxa d'inscripció al punt nostre. És a dir, que amb això ja ho tinc jo en compte. Val? Ho dic per el tema de que si la gravació la poso algun dia en el Facebook per dir, mireu, no la classe sencera, vull dir, sinó un tros, un moment, no? Doncs aquestes persones ja han signat i estaven assabentades de que la classe s'havia gravat, val? I sempre pots editar sobre aquest vídeo. Nosaltres estem fent ara la gravació, però tu pots editar i ocultar les persones que realment no vulguin sortir. Exactament, exactament, també. Molt, sí, sí, sí. Però si és en directe la missió, llavors ja està... Si és en directe, no? Ah, no, és que jo no, perdona, és que jo no faig en directe. Bueno, de moment, jo tampoc. Si fas en directe sí que no tens un altre que remodificar en el vídeo final, però si algú estava mirant-ho sí que ho ha vist. Igual que passa sempre que poden gravar la seva pantalla. O sigui, temes de privacitat sempre són complicats i més amb això. Però, bueno, no sé, jo no me l'he trobat, però la utilitat de la missió en directe pels usuaris, si fas un grup i fas una xerrada, una classe i tal, pues, clar, també bueno, no m'he vist amb la necessitat de gravar-ho. No sé per què... No, jo dic que és bo tenir la o sigui, perdó, estic parlant jo sota la meva opinió personal, sí. Crec sí. que és bo tenir ben categoritzat quin tipus de taller estem fent. Si un és simplement a nivell d'aprenentatge, que seria emitir en directe jo sola, ¿vale? O amb un company que sigui dinamitzador, el que sigui, o un taller més col·lectiu amb els usuaris. Llavors jo crec que està bé poder fer un mix dels dos o poder estipular amb quin tipus d'activitat o quin tipus de taller serveix cadascun. Perquè, clar, sobretot a mi em passa amb els joves. Jo els joves no els puc posar de cap manera, per molt que tingui signat el... Bueno, penso, això ja és... No, jo tampoc. Jo encara que signin, si no... Els pares van signar una fulla de drets d'imatge que és més que refoto. No. I, ja està, no I és... també és el permís, encara que hagin firmat, el permís de que vulguin o no vulguin. Si no volen, jo el respecto, també, que no... No sé. Bueno... Bueno, entenc que aquí el que hem de fer és el símil del que fem en una aula normal, de no publicar fotografies o no publicar certes coses tal, sense el seu consentiment o respectant la privacitat de menors, precisament, el símil en lo virtual. Vull dir, lo virtual no ha de ser o no hauria de ser una exposició completa de la nostra intimitat. No? I és aquesta és una reflexió superimportant, que està superbé poder emetre a YouTube quan vols, però no sempre ho has de fer, evidentment. No. Sí, sí. Cadascú una mica... Aviam, Dulce. El micro, tens silenciat, Dulce. Està silenciada. Tota l'estona, quin desastre. Dic que l'Àlex i jo ens n'hem d'anar, que tenim reunió amb l'entitat. Sí. Reunió general per veure com ens incorporem. No? Àlex? Colgamos no res? Se sabe. No se sabe, sí. Doncs sí. que vagi vale, molt sí. bé la reunió, que tingueu vale, sort. Marxem. No? I gràcies per haver vingut. I haver gràcies. Gràcies, vale. Núria, per tot. Adéu. Ja, jo em tornaré a mirar el vídeo perquè se sentia molt fluixet i també se sentia fluixet a l'ordinador i me l'escoltaré millor. Gràcies. Però molt bé, eh? Adéu. Jo també he de dir adéu, que tinc un taller ara. Vinga, moltes gràcies, Núria. Ja miraré això també. Adéu, Yolanda. Adéu a tothom. Adéu. Gràcies. Adéu. Adéu. Molt bé, doncs no sé si voleu acabar de comentar alguna coseta més.